Tenim l'honor de rebre en este plató de la Fira del Llibre de València a Josep Massot, que ens va presentar un llibre que es diu De València a Mallorca, que és un recopilatori de les seues intervencions de l'acte en la seua, de l'acte d'investidura com a doctor honoris causa, i a més de moltes altres coses. Senyor Massot, benvingut, gràcies per haver vingut ací. No, gràcies a vosaltres. Deien que moltes altres coses, perquè a banda d'esta intervenció en la seua investidura com a doctor honoris causa, també s'hi recullen més treballs. Sí, bueno, vam fer una mica el que em van demanar, que hi hagués diversos treballs que han anat sortint al llarg dels anys sobre temes valencians, i després una altra part que és de Mallorca, que aquesta és la que la vaig retreballar, era una cosa que ja havia sortit dues vegades, cada vegada augmentada, i ara encara l'he augmentat més, que de fet és com els mallorquins han vist la llengua des del segle XIII fins al segle XXI, que no és pas poc. I com la veien i com la veuen ara? Bueno, quan l'edat mitjana la veien com a... primer com a llengua vulgar, després com a català, després parlaven de mallorquí, però quan parlaven de mallorquí he tingut una gran sorpresa d'assabentar-me, perquè no sóc el primer que ho ha dit, que hi ha documents mallorquins que parlen de mallorquí, però es refereixen a Ausiàs Marc, al Tirant-lo Blanc. Per tant, vol dir que el mallorquí volia dir català. Clar, en general. En definitiva, és utilitzar un nom local. Sí. per a referir-se al conjunt. Al segle XV i al segle XVI, al revés del que tothom diu. Els llibres diuen... tothom diu... això és que el Martí de Riquer, el meu mestre, ho va comentar, que hi ha un mallorquí, el Ferrando Valentí, que parla del vulgar mallorquí. Però la veritat és que quan deien mallorquí volien dir la llengua en general. I això va el 17 i el 18, sí que cada vegada més hi ha una certa diferenciació en els noms. I en el 19 torna a començar, i entre el 19 i el 20 sempre hi ha hagut els que són partidaris i els que són castellanistes, que continuen a venir. I en quin punt estem ara? Home, a Mallorca ara estem una mica millor, perquè els que manen no són del PP, i tot i que hi ha hagut moments que manava el PP, que els consellers de cultura, els responsables de cultura, no ho feien pas tan malament, però els presidents, llevat dels primers, el primer president era el company meu a col·legi, i aquest parlava català normal i no tenia cap problema aquest aspecte, però els darrers eren fatals, perquè volien l'ensenyament en castellà o en anglès per no fer-lo en català. Comencem molt bé que estudien anglès, però que no deixin d'estudiar català. I ara en aquests moments el que passa és que hi ha una quantitat enorme de gent nova que no el parlen, el català, que és el mateix que passa a Catalunya, passa el mateix, que hi ha el 54% de gent que parla en castellà habitualment. Vostè és, a més, director de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. Sí. Des de fa molt quasi bé. Mig segle. Sóc l'editor més vell del país, quan vaig començar era el més jove. I des de una posició tan especial com és la de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, com s'hi veu l'estat de les lletres, de les lletres catalanes en general? Bueno, és una situació complicada, perquè per una banda
hi ha més escriptors que mai, però aquests darrers anys hi ha hagut una crisi fortíssima del llibre, del suport del llibre i econòmic. I tot sumat ha fet que tot un munt d'editorials han desaparegut o han passat a mans edicions 62 hores de Planeta, per exemple. És un canvi. I a l'Enciclopèdia Catalana, la meitat de l'enciclopèdia també és Planeta. En canvi, han sortit tot un munt de petites editorials que són l'esperança pels escriptors més joves, que si no, no tindrien qui els edités. Vostè ha fet també reculls, ha fet estudis sobre filòlegs i sobre autors també valencians. Sí. No s'ha quedat només a Mallorca. No. Hi ha punts en comú en la trajectòria i en l'evolució de la llengua de Mallorca al País Valencià? Bueno, la llengua, més o menys a tot arreu, ha anat evolucionant igual, perquè depèn de hi ha hagut uns llocs que hi havia més ambient cultural, però el sentiment de pertànyer a una cultura ha estat general des del segle XIX claríssim i cada vegada més. I aleshores cadascú, lògicament, si un és de Barcelona, de Mallorca o de València, ho veu les coses diferents, però en tant que llengua de cultura, els que escriuen, els que escrivim, ho veiem igual. Esperem que continuï aquesta recuperació. Sí. I mentrestant li agraïm enormement que hagi estat ací, al plató de la Fira del Llibre de València, contant-nos de València a Mallorca i contant-nos coses sobre la llengua dels mallorquins i dels valencians. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.